La bretxa salarial afecta totes les dones, de tots els sectors, de totes les edats, de tots els nivells professionals i especialment a les dones nascudes fora d'Espanya. La bretxa salarial no és només que guanyem menys en una empresa determinada o concreta. La bretxa salarial és el resultat de totes les desigualtats i discriminacions que pateixen les dones en el mercat de treball. La segregació horitzontal, les reduccions de jornada, el treball parcial, la contractació temporal, el sostre de vidre, però també el terra enganxifós. Evidentment, el treball parcial i la contractació temporal, per molt que s'estigui recuperant l'economia, l'ocupació és una ocupació precària i de mala qualitat. I la parcialitat és obligada, no és voluntària, i en aquesta parcialitat més del 70% afecta les dones. Si aquestes dones tinguessin la possibilitat de treballar a temps complet, ho farien. En primer lloc, que hi hagi sistemes d'identificació de la bretxa. Hem d'obligar les empreses a que ens ajudin a identificar aquesta bretxa fent bons diagnòstics i posant en marxa tots els instruments que tenim a l'abast per fer-ho. Hem d'exigir la definició de tots els conceptes retributius. Tots. Un pas endavant amb la garantia de que els llocs de treball feminitzats no estiguin infravalorats. Necessitem que es posin en marxa les eines, les fórmules per poder fer valoracions de lloc de treball lliures de sexisme. La creació també d'una comissió paritària d'igualtat que faci el seguiment de tots aquests aspectes i els que estan inclosos en els plans d'igualtat. Als governs també els hi exigim polítiques actives d'ocupació amb impacte de gènere, amb perspectiva de gènere, amb incentius per a les empreses petites i mitjanes a negociar i elaborar mesures o plans d'igualtat. Promoure els plans d'igualtat no elimina les bretxes salarials automàticament, però són el millor instrument a totes les empreses per evitar no només la bretxa salarial, sinó totes les discriminacions. Lluitar contra la parcialitat, la temporalitat i la precarietat són bàsics per poder eliminar totes les bretxes. Pagar totes les hores treballades i lluitar contra les hores extraordinàries. Oferir treball estable contra l'ús fraudulent de la contractació a temps parcial, la temporalitat injustificada i les hores extres no pagades. O instem a que s'elabori, es faci una llei d'igualtat salarial i, a més també, que es doti a la Inspecció de Treball de recursos humans i econòmics i formatius a totes aquelles persones que puguin actuar d'ofici per identificar discriminacions laborals, assetjaments i tot tipus de discriminació per raó de gènere o de sexe en les retribucions. Exigim també que s'asseguri en els pressupostos de l'Estat i de la Generalitat els serveis públics d'atenció social i dependència, que són també uns elements que generen bretxa quan les dones han de compaginar jornada laboral, fer reduccions de jornada per atendre obligacions de cura, no? Treball de cura. Enguany també tornem a insistir en l'obligatorietat del permís de paternitat que recull la llei 3/2007, o sigui que ja fa més de 10 anys que tenim aquesta llei, i que es pugui ampliar fins que sigui equiparable al de maternitat. La bretxa del 2014 al 2015 ha baixat, la bretxa salarial. I tothom dirà, doncs això es vol dir que estem millor. No. La bretxa salarial ha baixat, per això hem d'anar a veure què va passar en l'any 2015. En l'any 2015, en quant a l'ocupació, l'ocupació dels homes va pujar 2 punts respecte a l'any anterior, la taxa d'ocupació, mentre que la taxa d'ocupació de les dones es va mantenir. Com l'ocupació està en precari en aquests moments, al incrementar 2 punts la taxa d'ocupació dels homes en un moment que la precarietat està contractant a la baixa i amb salaris més baixos, això s'ha fet que el salari dels homes no hagin
hagin baixat i no, i els de les dones s'han mantingut perquè no s'han contractat dones. O sigui, la precarietat en aquest cas ha afectat a les dones perquè no se les ha contractat i als homes perquè se'ls ha contractat amb un promig salarial més baix. Això s'ha fet que la bretxa salarial disminueixi d'un any a un altre. I moltes vegades es diu que la bretxa és a conseqüència de la reducció horària o dels contractes a temps parcial i, per tant, mirem el salari hora. Doncs en el salari hora també n'hi ha bretxa. Hi ha un 15% de bretxa salarial. És a dir, si mirem només l'hora treballada, no acaparem aquests complements ni res, també les dones cobren una sisena part menys del salari dels homes si parlem només de salari hora. Estem parlant que el salari mínim interprofessional en el 2015 era de 9.080,40 euros a l'any. El 18% de les dones treballadores, gairebé una de cada 5 dones, té guanys inferiors a aquests 9.000. La bretxa salarial entre les dones nascudes fora i les dones que viuen, que han nascut a Espanya, la bretxa és del 28,9%. I si ho valorem entre dones nascudes fora i homes nascuts a Espanya, la bretxa salarial és del 46,6%. A totes les franges d'edat n'hi ha bretxa salarial. I la bretxa salarial més gran és de les dones a partir dels 45 anys que tenen una bretxa salarial d'un 32%, gairebé una tercera part del salari dels homes. A la construcció, la bretxa salarial en aquests moments és del 27%, a serveis és del 22% i a la indústria és del 21%. La bretxa de les cotitzacions de les dones és està per sota de les dels homes en un 38,1%, contribuint menys a conseqüència d'aquests salaris que tenim. I si mirem les contribucions a la Seguretat Social, són d'un 20,8% menys que el dels homes. Això es farà que després les prestacions de l'atur i les pensions estiguin per sota, en la qual cosa ens està originant encara més pobresa i més precarietat a les dones. Allà on els sindicats podem incidir en les relacions laborals i podem negociar convenis, és on podem aconseguir que la bretxa sigui alguna cosa més baixa.